dia pel matí, estem ja a l'aeroport. Vaig a fer de guia a París de les australianes que tenim a casa i ens trobarem amb una vaga demà dimarts, que serà divertit. A veure si podem menjar i a veure si podem agafar algun metro per anar a algun lloc. Bueno, que estan allà intentant... Volen un cafè. Vámonos. Això és un engany. Pensàvem que eren 3 euros i són 14. Are you happy? Very. Excited? Very. Les australianes flipant en colors. How is it? Amazing. Les australianes flipant. I l'altre aquí. Just acostant a la Torre Eiffel i ens trobem aquí l'ambaixada australiana. Que entrem! Yeah! Estem a dintre la Torre Eiffel. Aquí estan. Aquest cop no serà 48 hores haciendo fotos en París. No, serà una setmana entrant als llocs a París. Són els camps de Marc. Bueno, doncs ja hem baixat. De fet, el primer cop que vaig venir aquí a París es podia passar lliurement per tota la Torre Eiffel i ara ho han convallat tot i per entrar com aquí sota han fet un parc, un llac, coses d'aquestes, has de passar un control de seguretat. I després, si vols pujar, has de passar un altre control de seguretat. Hem arribat a l'Arc de Triomf. Arc de Triomf. Intentarem a veure si sabem anar al mig, trobarem la manera, segur que la trobarem. La rotonda més caòtica de França. De fet, m'han dit que aquí els seguros de cotxe, si tens un accident, no t'ho cobreixen. No sé si serà veritat. Ho hem trobat! Hem trobat el camí! Estem a sota de l'Arc de Triomf. I el cel està superxulo. I aquesta flama que posa un soldat francès mort per la pàtria. De la Primera Guerra Mundial, 1914-1918. I just si seguim recte cap a l'altra banda hi ha com un Arc de Triomf modern. És com el districte més de business, hi ha les grans oficines i grans edificis. Veieu que aquí al mig hi ha com un edifici quadrat, un arc més modern, just a l'illa recta amb l'Arc de Triomf. I aquí tenim els Camps Elísis, amb al fons el Louvre, que ja anirem un altre dia. I anirem per fi al cap de 4 cops de París. Puc dir que la quarta vegada entraré al Louvre, si no passa res. Dia 2 a París. Avui hi ha vaga general a París. Volíem agafar el metro, però estaven a les estacions tancades i estem veient que els busos passen. Llavors, la idea és a veure si el Museu d'Orsay està obert, anar allà, i si no, doncs tornar a agafar un altre bus i anar a un barri que hi ha per allà. I després, doncs, a veure si podem anar a les Galeries Lafayette, que potser està obert o no, a una llibreria, i no sé si podrem arribar al Sagrat Cor perquè, bueno, clar, hem de saber com arribar allà i potser el metro pues no va. Almenys els d'aquí al centre de la Torre Eiffel no van. Així que agafarem el bus 72 per anar des de la banda de la Torre Eiffel fins al Museu d'Orsay. El bus que hem agafat ens ha deixat a mig camí perquè fan servei parcial per la vaga, però bueno, ens quedava una parada. I ara anem allà al Museu d'Orsay, allà MO. A veure si està obert. Que Google diu que sí, el seu horari diu que sí, però no es venen tíquets. Llavors potser s'ha tancat per la vaga o no ho sabem. No teníem clar si estava obert, però bueno, veiem que sí, Mireu la cua del Dragon Khan que estem fent per comprar tíquets, perquè online no els hem pogut comprar per avui, no sé per què, i per suposem que hi ha tanta cua. I a la de cua amb bitllet, doncs no hi ha ningú. Hem aconseguit entrar i a més, l'entrada era gratis. O sigui, encara sort de que no
per això no la podíem comprar per internet. No sé si és perquè hi ha vaga o per què, però fantàstic. El rellotge, la cua. Les ballarines de Vegas. Hem arribat! ਵੀ ਉੱਪਰ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਉੱਧਰ ਫੌਜੀ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉੱਧਰ Descansat? Una miqueta. Pujat a dalt a la terrassa de la galeria i ja s'ha fet de nit. I aquí es veu la Torre Eiffel, l'òpera i a l'altra banda hi ha el Sagrat Cor, que no sé si amb aquest mòbil estupendo es veurà alguna cosa allà. I això d'aquí és la cúpula de la galeria, però des d'aquesta banda no té cap mena de gràcia perquè no té formes ni colors, només és de color blanc. Hem arribat just a temps als espasmos de la Torre Eiffel. Hem agafat el bus 42 des de les galeries Lafayette i ens ha deixat aquí i ara anirem caminant fins a l'hotel. També ens deixava allà el bus, però hem parat aquí a veure-ho. I la Kristen doncs, ha marxat corrents i ha anat a l'altra banda i ja vindrà. Ah, mira, sí està aquí. What side you mean? The other That's right, because it was closer. Look, he is perfect. Dia 3. Estem esperant el tren per anar a Versalles. A veure si arribem a l'hora que tocava. Tenim entrada a les 9. I aquí estem. Hem arribat, però no sé per què ha estat tancat. O sigui, aquí, en els paquets de pes, i aquí posa que hi ha vaga, però la vaga era ahir. Llavors no entenc, estem aquí tots. Vale, a veure, la cosa és que avui aquí també han decidit fer vaga i fins a les 10 no decidiran si obren o no. S'han pres una hora de reflexió, aquesta gent, per decidir si obren i llavors si no obren, espero que em tornin els meus diners. Així que a veure, què ens diuen a les 10? Jo crec que no obriran. Apostes? Tu què creus? Creus que obriran o que no? Més aviat crec que no. Kristen, what do you think? They will open or not? They better. Han obert! Ué, Kristen, you were right. So happy. Si voleu venir en visita guiada a Versalles o no, que sapigueu que un cop compres l'entrada online, o encara que no la compris, si busques a Google Store o a Apple Store, o com se digui, hi ha una aplicació oficial de Versalles, on hi ha un mapa, hi ha els àudios de les audioguies i tal, gratis, tot gratis. En canvi, si tu vens aquí i vols la seva audioguia física, no sé si serà exactament igual el que diuen o no, o potser t'expliquen més coses o no, però crec que eren com 5 euros més. Llavors, nosaltres ho estem fent servir una des del mòbil, està en diferents idiomes, hi ha el mapa sencer de tot el palau, els jardins i tot, tots els punts on t'expliquen coses, està superbé, la veritat. Hem visitat una part del palau, hem entrat per aquí, hem fet tota aquesta, l'ala este, no, oeste, no sé quina ala és igual. I ara hem sortit d'aquí al mig i anem a l'altra zona, on hi ha la sala dels miralls i tot allò. Hem arribat a la sala dels miralls.
És un dels llocs més famosos de Versalles. Hem parat a dinar, el lloc interior que hi havia, portàvem el nostre dinar. Hem comprat alguna cosa per veure i ara estem als jardins, a la millor hora del món, quan marxa el sol, que som molt llestes. I anem cap allà baix, com a tothom, perquè cap allà hi ha més edificis a veure i a escoltar l'àudio, que és fantàstica, gràcies. A veure l'Estàtua de la Llibertat. Els he deixat fent-se un crep, perquè no poden més amb la seva vida, i dic, però si no tinc gana i no vull seure. Així que, merda, a veure si trobo, ens he vist a final d'aquest passeig, o minilla, o allò com vulguis, aquí del Sena. Segueixo per París, no he canviat de lloc. Però a París hi ha una mini estàtua de la Llibertat, com a rèplica de la que li van regalar als Estats Units. I aquí ho explica. Està just al mig del riu, si us fixeu, al mig del Sena, perquè així quan els vaixells venien, doncs es veu. Bon dia pel matí! Dia 4. Avui toca el Louvre. Crec que encara no està ni obert. És que no sé ni per on s'interessa per allà al mig. A veure, o sigui, jo no sé si és que ja estem dintre o no, perquè hem entrat aquí, que no ens han mirat gaire bé l'entrada, és que ni ens han fet el pit, ni res. Jo he entrat gratis com a premsa, ningú m'ha mirat res, no ho acabo d'entendre, potser ens ho mira més endavant, però no sé. L'audioguia és una Nintendo DS, on pot ser mig 3D, té aquí els àudios i és un mapa també. I a cada sala té el seu número, aquí, i llavors aquí t'explica cada cosa. Pots tancar i segueix funcionant. Que ens estem acostant cap a la Gioconda, perquè hi ha moltíssima gent que va cap allà, com a burros, perquè es veu que només devem conèixer aquesta obra. I a més, jo perdoneu, però és que aquella obra, realment, a mi no em diu res. Hi ha obres molt més xules aquí dins, que m'agraden més i segurament podria haver més calma que no, aquell requadre minúscul que estarà ple de caps mirant, perquè tots van allà a fer la foto perquè és el lloc on han de venir. Venen a fer 3 fotos a les obres i sense entendre-les i se'n van. Però ja veieu que aquí hi ha molta més gent que abans, també és més tard. Vale, aquí tots a mirar aquest quadre dels borregos aquí fent cua. Per fi, el meu quadre preferit, el jurament dels Horacis. M'encanta, és superguai. Estic superfeliç. Acabem d'entrar a la Saint-Chapelle i la veritat que he flipat, és superguai. És petitona, cara, l'entrada. Teníem entrada a les 4 i sort que n'hem comprat, perquè hem vist que hi havia un munt de cua i hem comprat per internet dies abans, segons diuen s'han acabat. Si veniu, compreu l'anticipada o amb el Museu Pas, que també entra vist. És que flipa, Que resulta que allò no era. Allò era com la part de baix. I és això.
flipa. És que no té parets, literalment, tots són finestres, vidralls.